jo vull donar les gràcies a totes les persones, a totes les entitats, a totes les, totes aquelles activitats proposades que han arribat a la comissió precisament per ajudar a la serra, a aquesta recuperació de la serra. Tenim els Dorbales, els Tallencs i Andrats, que són els que estan a més dia a dia involucrats en aquesta recuperació, i avui estem a un torneig de pàdel. Vull agrair en aquest cas a la propietat, a Pins Pàdels, que hagi volgut pues, en aquest cas participar, han volgut donar el 25% de la seva recaptació de lo que són les inscripcions en aquest torneig, més de 300 persones, així com una sèrie també d'aportacions en tot el que fa referència a totes les seves activitats que fan en aquestes instal·lacions. Per tant, l'únic que podem fer és agrair, agrair a tant de voluntaris, agrair a tantes institucions, agrair a tantes activitats, com en aquest cas a Pins Pàdel, i a partir d'aquí segur que entre tots, perquè això s'ha de fer entre tots, això no és patrimoni de ningú, sinó que és patrimoni de tots, entre tots farem que la recuperació sigui el més aviat possible, sigui de la manera que està coordinada precisament amb totes responsables i tècnics de medi ambient, i que tinguem el més aviat possible aquesta imatge de la serra, que tant han disfrutat no només la gent d'Andratx i d'Estellens, sinó també tots els mallorquins, els illencs i la gent que mor bé a veure.